La jornada 3 està a punt de començar i, per tant, nosaltres avui analitzarem l'àrbitre i el rival, primer el rival i després l'àrbitre d'aquesta jornada, l'Andratx. El Sabadell viatjarà al municipal Toni Tatxa, ja que sa Plana es troba en obres. Som-hi amb l'anàlisi del rival. Doncs bé, l'entrenador de l'Andratx, José Contreras, és un tècnic que porta dirigint l'equip des de la 19-20. L'Andratx suma amb aquesta temporada el seu tercer curs a segona ref, debutant la 21-22, baixant a tercera ref i pujant el 23 d'abril de l'any 2023, on ha competit el darrer curs i en aquest cas l'actual. El sistema que utilitza l'Andratx és un 4-4-2, caracteritzat en la primera jornada per Ramírez en porteria, Xisco Gori, Javier Hermelo, Nicoli i Valverde. En defensa, Ismael i Kevin. Més situats en mig camp, Bauza i Jaume als extrems i Pablo Gálvez i Juanmi Durán com a davanters. Seguim. En aquesta segona jornada, l'11 titular va estar format per Ramírez, Xisco Gori, Kevin, Marc García, Hermelo, Bauza, Ismael, Javi, Jaume, Gálvez i Juanmi Durán. Respecte al primer partit, Kevin i Hermelo van passar a ser defenses centrals i actuar com a laterals esquerres. Nicoli i Valverde van caure a l'11, Bauza, que ocupava la zona mig centre, va passar a ser carriler, Marc García va fer la seva primera incursió erigint-se com a defensa central, Javi, que va ser suplent davant el Cornellà, va jugar com a titular, ocupant la posició extrem, i en últim lloc, Jaume, fora en el primer partit, va passar a jugar com a carriler. Com a dades importants a cada jugador destaquem diversos noms. Kevin, 35 anys, va jugar primera amb el Mallorca, a més de passar per altres equips com el Burgos, el Múrcia, el Guijuelo o militar a les lligues de Grècia i Alemanya. Javier Hermelo, va aconseguir el maig del 2023 un ascens a primera ref amb el Teruel. Turmo va debutar amb el Girona l'octubre del 2020 en un partit saldat amb derrota 0-1 contra el Fuenlabrada a la Lliga Smartbank, l'actual Lliga Smartbank, on aquella temporada estava el Sabadell. En la primera jornada, els blaus van empatar 0 davant el Cornellà i en la segona van caure 3-2 al Narcís Sala davant el Sant Andreu. Javier Hermelo i Juanmi Durán van ser els golejadors del partit pels blaus. La temporada passada va acabar-la 12è, l'equip, amb 44 punts, igualat amb el Formentera, el seu veí, qui va cap ocupant plaça de play-out. Fem ara el repàs de l'àrbitre. Manuel José o José Manuel Muñoz Mendiola és un jove col·legiat valencià que aquesta temporada xiularà diumenge el seu primer partit de la temporada i amb el del Sabadell i de la temporada. Ha xiulat el grup 4 i el grup 5 de la segona ref i ho ha fet en aquest cas com a àrbitre assistent i com a àrbitre principal al grup 6 de la tercera federació, que és el grup valencià, que és evidentment de la seva terra, durant les temporades 22-23 i 23-24 com a àrbitre principal i com a àrbitre assistent. La seva mitjana de targetes en els partits on ha estat intervenint ha estat a 6 grogues, és el mateix número de targetes vermelles que ha tret en total o que s'han mostrat sent àrbitre o àrbitre assistent en els més de 20 partits en els quals ha intervingut.